els valors compartits són bàsics per treballar conjuntament, no? Quan a vegades ens demanen com funciona, què s'ha de tenir, com ho hem de fer per treballar en xarxa, jo diria que el fet de compartir uns valors és bàsic, no? Llavors, hi ha clarament el valor de la dignitat de la persona, que compartim les 4 entitats i és un valor propi de Membrer. La idea de servei, d'estar al servei, en el cas de Membrer, de les entitats, però també de les persones sense llar. El valor del treball en xarxa, que és bàsic, perquè sense aquest treball en xarxa Membrer no existiria. I també, en certa manera, la idea de la innovació. Membrer és un projecte, és un innovador, és una altra manera de pensar que podem fer les coses. Sempre que entra algú a viure en algun dels nostres pisos, no ens pot trucar a la porta i entrar, per dir-ho d'alguna manera. Sempre ve derivat per una entitat social, normalment una de les 4 que forma Membrer, i el fet de proporcionar-li habitatge, de facilitar-li habitatge a aquesta persona, va vinculat a tot un procés que s'està fent amb ella. Potser és una persona que ha estat en un alberg, ha tingut un bon procés, està en recerca de feina, es valora que el que li convé en aquest moment és entrar en un pis, en un recurs més estable, de més llarg termini, i es fa aquest pas. Llavors, un cop la persona està ja vivint, ella segueix amb tot aquest, pot ser recerca de feina, pot ser si té algun tema d'alguna malaltia física o psíquica, està en el tractament i fer l'evolució, pot ser que sigui una persona que ja és gran i el que està és a l'espera de poder entrar en una residència per gent gran. I tot això s'està treballant, alhora que què fem des de Membrer? Doncs des de Membrer mirem que la convivència entre les persones que comparteixen el pis funcioni. Moltes vegades des de Membrer tenim més capacitat per veure realment la persona en el dia a dia, com s'està desenvolupant, si li està apareixent algun problema, si hi ha alguna cosa que sembla que trontolla. Per això és molt important la comunicació, perquè a vegades la persona quan va a la seva entrevista amb el seu referent social, bé, doncs és un moment puntual, concret, durant el dia, però clar, des de Membrer l'estem veient tot el dia, no? El veiem al matí, el veiem a la tarda, el veiem amb la relació amb els companys de pis, i clar, tot això que ens ajuda a enriquir l'observació de com li està anant a aquesta persona per poder-la ajudar millor, no? I per això és molt important la coordinació amb l'altre.